arriba a l'estació meteorològica d'aigua freda per comprovar si tot funciona bé. És en Manel Prats. Quan era un nen ja jugava amb termòmetres i ara és qui s'encarrega de que tot vagi bé a l'estació del seu poble. Tot funciona bé, però el pluviòmetre ja fa 3 anys que recull poca aigua i només acumula algunes fulles que han anat a parar. Aigua Freda està situat a l'entrada del Parc Natural del Montseny. La mitjana de litres de pluja anual acostumava a ser de 700 litres. Però durant els últims 3 anys, aquesta xifra s'ha quedat a la meitat. Ha sigut nefast. El 2021, uns 330 litres. El 2022, uns 340. L'any passat, uns 390. No arribem a la mitjana. És que abans, quan plovia, doncs ho feia, per exemple, en un dia et queien 25-30 litres, l'endemà tornava a ploure, al cap d'una setmana, encara que fossin 3 litres, tornaven a caure. Ara no, ara veiem que a principi de mes potser cauen 5 litres i no torna a ploure fins al cap de 20 dies. La manca de pluja és la responsable de la sequera que travessa Catalunya i bona part del Mediterrani. Però a aquest meteoròleg li preocupa que cada vegada hi hagi menys glaçades i les temperatures siguin més altes. Aigua Freda començava a fer ja fred de veritat per la festa major, que és per la Puríssima, ja començàvem a tindre bones glaçades. Sí que l'estació en aquests anys ha registrat temperatures mínimes de gairebé 7 sota 0 en alguns dies, però veiem que les glaçades estan en retrocés. Cada cop hi ha menys glaçades. A l'estiu és molt més fàcil superar els 35 graus cada dia, durant molts dies. Enguany hem tingut una temperatura que ha sigut rècord d'aquests 5 anys, amb 41,6 graus, que és molt. Però el problema no és que només sigui un dia, el problema és que és cada dia. Malgrat que aquest divendres entrarà en emergència per sequera en més de 200 pobles de tot Catalunya, prefereix posar-hi humor, potser perquè és d'Aigua Freda, un dels pocs pobles del Vallès que no ha entrat encara en emergència. I això servia antigament per quan plovia que es posessin a xapluc.